Hola a tots i a totes. De forma molt ràpida us intento explicar la nostra proposta d'Esquerra Republicana de Martorell, que ha sigut acceptada per l'equip de govern, de destinar una partida pressupostària en els pressupostos del 2022 de bonificar el 50% del transport als nostres estudiants de Martorell. Només cal complir els següents requisits: 16 anys d'edat, estudiar a fora de la població. No importa el que estés estudiant, un grau mitjà, un grau superior, cursar estudis universitaris, podeu anar a serveis socials, preguntar per aquesta ajuda i sol·licitar-la. Nosaltres som conscients que als nostres estudiants les costa pagar els transports, entre altres gastos. Per tant, pensant en la situació del nostre jovent, sobretot els estudiants que no troben feina o si la troben molt precària, doncs aquesta proposta pot suavitzar una mica els gastos dels estudis. Sense res més, moltes gràcies i fins una altra.